Anem aquí al Play Store i cerquem ChatGPT. Jo ja el tinc instal·lat, però fem un clic aquí, posem ChatGPT, i és aquesta que té un fons blanc amb una icona negra. Val? Jo ja la tinc instal·lada, per tant, li dic obre. I, per exemple, si vull practicar idioma, clico aquí on hi ha els auriculars. I ara li parlo. Hola, mira, estic estudiant francès i necessito que em facis preguntes en francès, jo et contesto en francès i després em dius si ho he fet bé. Hola, em sembla una gran idea. Comencem amb una pregunta senzilla. Quelle est ta couleur préférée? Ma couleur préférée, c'est le jaune. Exactement. Très bien fait. Prêt pour une autre question? Oui, une autre question. D'accord. Où aimes-tu passer tes vacances? Oh, j'ai passé des vacances à la France. C'est bien, mais pour dire que tu aimes passer tes vacances en France, tu pourrais dire j'aime passer mes vacances en France. Oui, j'aime bien. Ara, fes una cosa. Ara, passem a l'anglès, val? Em fas una pregunta en anglès i jo la contesto, a veure si ho faig bé i m'ho dius. Great. Where would you like to travel next? I would like to travel to Brazil. Perfect. Your sentence is correct. I would love to travel to Brazil. Well done. Anything else you'd like to practice? Yes, can you explain me something about Brazil? What can I visit? Certainly. Brazil is a vast and diverse country with many amazing places to visit. One iconic destination is Rio de Janeiro, famous for its stunning beaches like Copacabana. Aquí parem per pausar i aquí ens està escoltant. Ara li podem dir més coses. Ara li faré una altra pregunta, de que estic estudiant anglès, que em costen els verbs en passat, i que em faci preguntes senzilles amb verbs en passat, i jo li contestaré i que em digui després en català si ho he fet bé. Hola, mira, estic estudiant anglès i em costa parlar en passat. Em pots fer preguntes senzilles en passat, en anglès? Jo et contesto en anglès i després em dius en català si ho he fet bé o no. Sure thing. Let's start with a simple question. What did you do yesterday? Yesterday I work until 9 o'clock. That's great. You used the past tense correctly. What did you do after work? After work, I have dinner. Almost perfect. Just a small correction. You should use had instead of have because it's in the past tense. So it should be after work I had dinner. How was that? Okay, yesterday after work, I had dinner. Perfect. You nailed it. Keep practicing and you'll get even better at speaking in the past tense. Thank you very much. You're welcome. If you ever want to practice more or have any questions, feel free to ask. Val, aquí tanquem. Val, i aquí ens queda tot guardat. Està molt bé perquè tenim tota la conversa que hem fet. Ara li diré que m'escrigui un text breu en francès i que em faci quatre preguntes, i a veure si les contesto bé. Hola, mira, estic estudiant francès. Necessito que escriguis un text d'unes 5 línies només i em facis un parell de preguntes, a veure si després les contesto bé. Però el text ha de ser amb àudio, no ha de ser escrit. Clar que sí. Aquí tens el text d'àudio. Aquest estiu vaig planejar anar a França de vacances.
Vull visitar París i conèixer-la. No, no, un text en francès, amb l'idioma francès, i em fas després dues preguntes o tres del text que has dit en francès. I jo t'he de contestar la resposta a veure si l'endevino, si ho faig bé. Ah, ho sento per la confusió. Ara entens? Aquí tens el text en francès. Bonjour à tous, je m'appelle Marie et je viens de Paris. Je suis étudiante en histoire de l'art à l'université. Pendant mon temps libre, j'aime me promener dans les rues de la ville et visiter les musées. Mon musée préféré est le Louvre, où je peux admirer des œuvres d'art célèbres comme la Joconde de Léonard de Vinci. Ahora, aquí van las preguntas. Quel est le prénom de la personne qui parle? 2. Où est-ce que Marie étudie? 3. Quel est son musée préféré et quelle est l'œuvre célèbre qu'elle peut y admirer? Son prénom, c'est Marie. Oui, c'est exact. Marie est le prénom de la personne qui parle. Maintenant, voici la prochaine question. Où est-ce que Marie étudie? Elle étudie à l'université. Tout à fait. Marie étudie à l'université. Maintenant, voici la dernière question. Quel est son musée préféré et quelle est l'œuvre célèbre qu'elle peut y admirer? Son musée préféré, c'est le Louvre, mais j'ai pas compris la autre question. Pas de souci. La deuxième partie de la question était, quelle est l'œuvre célèbre qu'elle peut y admirer? La réponse est la Joconde de Léonard de Vinci. Donc, tu as bien répondu à deux des trois questions. Ok, merci beaucoup. De rien. Si tu as besoin d'aide supplémentaire, n'hésite pas à demander. Val, i queda aquí tot gravat, que està molt bé. Ara li puc dir també que em doni conversa en anglès. Hola, bon dia. Mira, estic estudiant anglès i necessito que em donis conversa i si jo et contesto malament, doncs m'ho dius. Hola, com puc ajudar-te amb l'anglès avui? Què t'agradaria practicar? Doncs qualsevol cosa, el que sigui, ha de ser un nivell fàcil, perquè jo no en sé gaire. D'acord, comencem amb alguna cosa senzilla. Com en dius? Però m'has de fer les preguntes en anglès i jo et contesto en anglès. I si ho contesto malament, em rectifiques. Got it. What's your name? My name is Mar. Great, Mar. Nice to meet you. How are you today? I'm fine, thank you. Excellent. What's something you enjoy doing in your free time, Mar? Normally, I do a sport. I like too much do a sport. Això ho he dit bé? Too much? O com es diu? Sí, el que has dit té sentit. Però podríem dir, I like doing sports a lot, o I really enjoy doing sports. Ah, perfecte. I really like doing sports. Val, i aquí vas millorant el teu anglès. Aquí vas fent preguntes, et va contestar, li preguntes què vol dir qualsevol cosa i hi ha una interacció. Està molt bé. Ara li diré que m'ajudi amb la pronunciació en anglès, a veure si em corregeix. Hola, mira, necessito practicar la pronunciació en anglès. M'hauries de dir alguna paraula, jo la repeteixo i em dius si ho he fet bé. Claro, em diràs una paraula en anglès i després la repetiré per tu. Quina paraula vols que comenci? No, no, prim, tu em dones la paraula, tu em dius la paraula en anglès, jo la repeteixo i després em dius si ho he fet bé. Entendido. Comencem amb una paraula senzilla. Repeteix elephant. Elephant. Perfecto. Has hecho un buen trabajo. La pronunciación de elephant fue excelente. Sí, digue'm ara una frase, a veure si la repeteixo bé de pronunciació. Una frase senzilla.
D'acord, aquí tens una altra frase curta. Good morning. Intenta repetir-la i et donaré feedback sobre la teva pronunciació. Good morning. Good morning. Quasi perfecte. La frase correcta és good morning. La paraula good comença amb el so no god. Intentem-ho de nou. Good morning. Good morning. Exacte. Has pronunciat good morning de manera correcta aquesta vegada. Molt bé. Si tens més frases per practicar o si necessites ajuda amb alguna altra cosa, no dubtis en dir-m'ho. Estic aquí per ajudar-te. Va, aquí parem i ens ha corregit i està molt bé. Moltes vegades diu que ho has fet bé i no ho has fet bé, però bé, se'l pot anar ensenyant i li pots anar dient com... Si tu creus que no ho has fet bé, doncs donar-li un altre intent.